No oblidaré mai el 27 de març, el dia del gran pic. En només 24 hores vam ingressar uns 90 malalts. Vaig pensar que no ens en sortiríem. Yo llamaba desde mi móvil a horas intempestivas a un empresario catalán de confianza en China. Uno de nuestros contactos allí que nos ayudó desinteresadamente y le pedía que fuera al aeropuerto para ver cómo cargaban el avión el material comprado. ¿Has visto subir la caja de respiradores al avión? Preguntaba yo, ansiosa. A l'hospital no pots permetre que el dispositiu et tremoli a la mà durant la videotrucada, ni que els pacients i els familiars s'adonin que plores. En aquest sentit, les ulleres protectores dissimulaven bé les llàgrimes. Finalment, però, un cop el nadó va superar la malaltia, l'equip del clínic el va portar a casa. Ell estava immunitzat i la família feliç de tenir-lo a